Aquest cotxe ha aconseguit quelcom difícil a la Font d'en Fargues. Segons expliquen els veïns, cada cop és més complicat trobar aparcament. Tot el barri envoltat d'àrees verdes, llavors amb la conseqüent pujada de tots els cotxes de la perifèria. O sigui, efecte dòmino, van pujant tots. Hi ha més motius. Asseguren que els edificis no disposen d'aparcament al subsol i que l'orografia complicada fa que hi hagi fins a un 20% més de cotxes que la resta de la ciutat. Adverteixen que la manca de transport públic no ajuda. És un barri de 9.000 habitants on no hi ha cap estació de metro i només hi passa una línia d'autobús a banda del bus del barri. Al marge de l'àrea verda també reclamen mesures com la construcció d'un ascensor inclinat en aquest punt per facilitar la mobilitat de la zona. Can Palmeria, Guinardó, amb també al costat de la cooperativa i la zona alta del barri, les escoles al Pit Roig, a l'IES Goya, també una residència d'avis del Parc del Guinardó. És en aquesta part alta del barri on l'Ajuntament havia projectat un aparcament. De moment el projecte no es durà a terme durant aquest mandat i els representants veïnals demanen als partits que es comprometin a abordar les problemàtiques d'aparcament i mobilitat a la Font d'en Fargues.